l'any 2015 es va aprovar un pla d'usos a partir sobretot de la demanda dels veïns del Firal. En aquell moment, tot i ser un pla aprovat per unanimitat, és a dir, per tots els partits que en aquells moments estàvem en representació al ple, és cert que va deixar doncs, un regust amarg, especialment amb algunes entitats i penyes de la ciutat. I durant el procés de participació de la reforma del Firal es va prendre com a compromís revisar aquest pla d'usos i intentar trobar una proposta que tingués el vistiplau de tothom. Aquest treball vam començar a fer-lo a partir de novembre de l'any passat. Durant aquests mesos hem tingut reunions, primer per separat, amb la gent de les penyes i les entitats. En total vam contactar amb les 12 que van participar l'any 2015 en el procés i que van presentar al·legacions en el pla del 2015. Ells van nomenar uns representants amb qui ens hem anat reunint i també en paral·lel hem mantingut trobades amb l'Associació de Veïns del Firal i amb veïns també per anar escoltant les propostes. Al final del procés hem tingut alguna reunió amb veïns i amb penyes, amb la comissió, i avui portaríem doncs, a partir d'aquestes converses aquest document d'aprovació. Els principals canvis quins són? Recordaran que el pla d'usos permetia organitzar un concert a l'any amb una hora que finalitzés més enllà de les 12 de la nit. La proposta que portaríem a aprovació seria que es poden celebrar dos concerts en lloc d'un i que poden acabar fins a les 3 de la nit. Una altra demanda que ens feien les penyes i les entitats és poder celebrar sopars, dinars i àpats al Firal. Aquí el que incorporem és que aquestes activitats es puguin fer a la zona del Firal Petit. Ens sembla que és una zona amb unes condicions, amb un terra més preparat, i així preservem la part central del Firal, que potser és més una part més noble i amb materials de més qualitat i amb un disseny urbà doncs, més diferent. I per tant ho podríem fer i es podrà fer si s'aprova el Firal Petit. També que des de l'Ajuntament treballarem que a principi d'any tinguem un calendari de les activitats que es fan al Firal, amb la idea de que els veïns es puguin, estiguin informats i puguin programar una mica el seu dia a dia, i per tant intentarem tenir una programació tan aviat com sigui possible de tot el que es farà en aquest espai. També incorporem, això a petició especialment dels veïns, de que totes les activitats es faci una especial cura en relació al nivell de decibels de les activitats, tant musicals com altres, amb la idea que també doncs, es pugui respectar al màxim el descans de la gent que hi viu. I finalment el pla preveu també que l'Ajuntament fem promoció de dos aspectes. Per un costat, aquest també era una proposta de les mateixes entitats i penyes, que intentem promoure des de l'Ajuntament que s'organitzin activitats a altres places i espais de la ciutat, és a dir, que no cal concentrar-ho tot en un mateix lloc. I el segon, que ens demanen que fem promoció, en aquest cas és una proposta de diferents grups municipals, que intentem que les activitats que s'organitzen, si es poden avançar una mica en l'horari, doncs millor, i així anem fent pedagogia en aquesta qüestió de la reforma horària que s'està fent també a nivell de país. En primer lloc, nosaltres estem molt satisfets del fet de que s'arribi a un acord. Creiem que el pla d'usos del Firal és, i dels espais adjacents és una cosa molt important, perquè és una manera de dinamitzar un espai important. Entenem que és una de les artèries importants per la vida social i participativa de la ciutat. I ho hem dit altres vegades, ara entrem en la part una mica més política, més ideològica. Nosaltres entenem la ciutat i entenem els espais públics que han de ser recuperats com espais populars, espais de dinamització, de treball, de les penyes, de les entitats, dels veïns, de les veïnes. I no sempre és això. A vegades ens trobem amb estructures físiques, amb estructures que estan més pensades en beneficis privats, i això va en detriment moltes vegades d'aquesta convivència a l'espai físic. Finalment entenem que el fet de que hi hagin activitats musicals, que hi hagin
activitats en espais de lleure ens poden ajudar a dinamitzar i creiem que és una manera de conviure, de portar igualtat, de portar cohesió social i per tant ho celebrem perfectament. I a part entenem una mica de la mateixa manera que en Xevi que és una manera de treballar aquest, el fet de crear una taula en la qual hi hagin els veïns, les entitats, les penyes i el propi ajuntament de l'equip de govern i dels grups de l'oposició, creiem que aquesta és una manera de treballar el màxim d'àmplia possible i és la manera d'arribar a grans consensos, grans acords que puguin ser un punt de partida per seguir treballant en aquest aspecte. Que l'acord que han arribat doncs, els veïns i les entitats és extremadament positiu, perquè també tenim molt clar que les entitats de la ciutat i les penyes són de fet aquest teixit viu que dinamitza i enriqueix molt la nostra ciutat i per tant que veiem al final com un dels centres vitals i més importants que ara mateix tenim a la ciutat i per tant les obres han fet que recuperéssim i modernitzéssim aquest espai i per tant doncs, per no repetir els arguments perquè si anar darrere en Xavier és difícil quan ja arribem nosaltres, els arguments ja estan, però bàsicament això, reforçar la importància d'arribar a aquests grans acords i reforçar també la importància d'aquestes entitats i penyes que fan d'aquest teixit molt viu de la ciutat. Gràcies.